La Genissenca, quan va néixer, doncs saps on va néixer? Bueno, saps el projecte d'on va néixer? A sota el pont de la Mat, de la carretera de Balanyà, que hi ha el tren i la carretera, allà sota el pont, allà va néixer la Genissenca. És molt estrany, perquè nosaltres hi havíem 4 músics, en Presseguer, en Toneu, jo i en Prunes, que tocàvem a la Montseny de Tona. I havíem d'anar amb bicicleta fins a Tona. I llavors allà anàvem amb el cotxe. I un diumenge a la tarda, ben dinat, quan ja ens anàvem cap a Tona, es va posar a ploure i ens vam ficar a sota del pont. I va anar plovent, i esclar, això ja no pot ser. Vam haver de treure les bicicletes, bueno, en fi. I allà vam dir, això ja no pot ser, hem de mirar de fer una cobla a Tardell. I a partir d'aquí es va fer la cobla.